La meva decisió no va ser premeditada. Pensa que quan jo vaig haver de decidir a què em volia dedicar, no teníem informació, no teníem referents, no hi havia gairebé cap curs de formació específica en ciberseguretat. Llavors, bueno, vaig decidir fer els estudis relacionats amb la ciència i amb la tecnologia perquè suposava en aquell moment una perspectiva de futur. Hi havia moltes oportunitats de feina. L'ocupació femenina en el sector de la ciberseguretat sí que ha augmentat 2,5 punts, situant-se en el 15,5%, però bueno, continua sent una dada, un indicador molt, molt, molt baix. Tot i així, la meva visió és molt, molt positiva. Penseu que actualment existeix una multiplicitat d'actors i iniciatives que estan adreçades i que tenen com a objectiu incrementar la presència de les dones en el sector TIC en general i també en el de la ciberseguretat. El propi govern de la Generalitat de Catalunya marca entre els seus objectius de país la societat digital, la ciberseguretat i la igualtat de gènere. Hem de posar en marxa les vocacions tecnològiques i de ciberseguretat perquè els nens i les nenes consideren que són estudis molt, molt difícils i que comporten molt, molt d'esforç. Hem d'humanitzar la ciberseguretat perquè tothom entengui què fem, què podem arribar a fer i per què serveix això de la ciberseguretat. I després, la problemàtica més centrada a les dones podria ser tot el tema dels estereotips de gènere. ¿Vale? Sempre hem considerat que les nenes eren menys capaces de fer carreres tecnològiques. Que no pensin en els estereotips, que la millor força que tenim les dones és la nostra capacitat de resiliència, de perseverància, de constància i d'esforç. I sobretot que ningú talli les seves ales.